Bueno, primero yo, muchas gracias al colectivo Sotarraya por organizar aquest debat y por organizar también muchas de las cosas que hacen durante la resta del año, también expresar el control por parte del, del grupo Compromís al Partido Socialista que la reunió de todo per a tothom. Com després vindran els blocs i tindrem oportunitat en cada bloc de parlar de quines són les propostes de cada partit i també de debatre i de comparar-les entre nosaltres, al nostre grup ens agradaria aprofitar aquests 4 minuts per parlar del que com a grup hem fet durant aquests 4 anys del que ha passat a l'Ajuntament durant aquests 4 anys. En el primer any, després del pacte d'investidura, a Jesús Ros, sense compromís, haguera sigut impossible, en 2017 s'aprovaren els primers i únics pressupostos municipals que s'han aprovat en aquest Ajuntament. En 2017 el Partit Socialista presentà uns pressupostos als que l'oposició presentava més menys i mai van tindre resposta. En 2018 directament hi presentaven els pressupostos i en 2019 encara tampoc els hem. Això és la mostra del que ha passat durant aquests 4 anys a l'Ajuntament. Des de l'atenció a persones de serveis socials, i això a tots els grups que tenim, grup municipal de la mateixa plaça, ho podem veure, gent que ja creixia la testa en serveis socials i que venia a serveis socials, venia a buscar al regidor de l'àrea, al despatx del grup polític en la cinquena planta de l'Ajuntament, fins a els clars incompliments en matèria de l'acord i en matèria programàtica que ha fet el Partit Socialista. En matèria de polítiques socials, si ho tinc apuntat, hem perdut 141.000 euros aquesta legislatura en polítiques d'igualtat que podrien haver anat destinades a contractar dos promotores d'igualtat i una sin igualtat. I hem executat mai més del 60% de les ajudes que venien de la Generalitat Valenciana per a contractar agents socials. A dia d'avui, quan una persona necessita tramitar la renda valenciana d'inclusió, ha d'esperar 3 mesos. Tenim els mateixos treballadors i treballadores socials a l'Ajuntament de Torrent que tenen en Paiporta, que són 25.000 habitants, i nosaltres 85.000. Mireu, com que m'he pres la molèstia de fullejar un poc el programa del Partit Socialista, i dediquen 12 punts orientats parlant d'urbanisme i 5 punts parlant de polítiques socials. 5. La bossa de treball social, que no s'ha fet, perquè si s'haguera fet la bossa de treball haguerem pogut entrar les treballadores socials que tenim esperant i pagar per la conselleria sempre a rentes diners. La creació de la targeta Moneder, proposta de compromís de la regidora Carmen Silla, però està en el seu programa. L'escola d'estiu, proposta de compromís, però que està en el seu programa. Per cert, aquest estiu no tindrem escola d'estiu, començarà en setembre perquè a vostè se li s'ha oblidat licitar-la. L'ajuda contra la pobresa energètica, proposta de compromís, però no només de compromís dins de l'Ajuntament, sinó proposta de compromís també des de la Conselleria d'Economia del conseller Rafa Climent, que tots els anys aporta diners per ajudar contra la pobresa energètica. I cooperació internacional. Cooperació internacional del pressupost esmena de compromís que vostès van executar només el primer any i que mai més s'ha sabut de cooperació internacional durant aquesta legislatura. Aleshores, amb 5 propostes de benestar social i 5 d'elles de compromís i 12 d'urbanisme, a mi m'agradaria saber quines són les propostes reals i qui defensa les propostes reals en matèria de polítiques socials per a aquest Ajuntament per a la seva legislatura. Crec que és essencial que hi hagi forces que estiguin preocupades per les polítiques socials veritablement, que no apostin més per la rajola que per les persones i que siguin determinants per construir un govern progressista en la seva legislatura. I una última cosa, nosaltres diguem molt clar, malgrat tot això, la nostra única opció és formar un govern amb el Partit Socialista. Pot el Partit Socialista dir el mateix?